autoritats, firers i artesans. Arriba la fira, un any més. Palla damunt d'adoquins, banderoles i foc als carrers. Muro sencer s'engalana per traslladar-se enrere en el temps. Preparat tot, amb molta cura, cuidat fins l'últim detall, per gaudir aquests dies d'un espectacle com cal. Per favor, en deixa passar. Per favor. Per favor. Espera, si la plaça de Molina. Moltes gràcies, molt amable. Artesans de terra llunyana, pastissers, joglars i bufons. És d'ací la plaça de Molina, veritat? Pot saber vostè què vol. Que no es dona compte que estem enmig d'un acte. Ai, perdone, no era la meva intenció interrompre. Mira, el tio Canya, de València. Molt de gust. El tio Pep, de Muro. Pot saber vostè què vol? A estes hores? Home, que estem enmig d'un acte oficial. No és la meva intenció interrompre, perdone. Però és que faig un poc tard, sap? Jo venia per la carretera de Xanova, a les 4 carrils, i mirant el paisatge tan vanguardista que s'ha quedat, pues que me l'ha passat l'aixida. Jo venia per lo de l'anunci este del periòdic. Mira, es precisa personatge il·lustre de la geografia valenciana per al pregó inaugural. Imprescindible cançó pròpia. I mira, atentament, el regidor de Cultura, Econòmica i Festes. Ja estic amb la cançó. Vinga, xicons. Prou. Això no pot ser. A veure. No pot ser. Això és un error. Un error per què? Home, perquè el personatge il·lustre soc jo. Però vostè no s'ha donat compte quan venia que tot Muro estava cantant la meva cançó. Això és impossible. Pues no, ja li he dit que feia tard. No l'ha sentit. Però veurà, així ho poso ben claret. Es precisa personatge il·lustre. I així estic. Com li ha dit, el personatge il·lustre que es refereix a ell soc jo. Però ho poso ben claret. Es precisa personatge il·lustre. No poso es precisa el tio Pep i a la bèstia de burro que li van encasquetar. Deixa l'animalet tranquil, home. Que el meu ave és molt valent, I molt vàlid per llaurar-ho tot. Mire, si jo solto el meu ave en la lloneta, antes de que els jugadors es posen la vestit, isquen del vestuari, m'ha llaurat tot. Preparar i llaurar, per plantar tomaquets.